Roquetes. Província de Tarragona, comarca Baix Ebre. Població 8.079 habitants. Destacat. Aquest municipi és un dels més grans del Baix Ebre. S'estén des de la vora del riu Ebre, on es troba els principals nuclis urbans de Roqueta i la Raval de Crist, passant per les planes agrícoles de transició fins a arribar al Parc Natural dels Ports. El sostre del massís, el Caro, de 1.442 metres, està inclòs al terme i la natura n'és el principal atractiu turístic. El nucli de Roquetes compta amb diversos edificis de cert interès, com l'església parroquial de Sant Antoni de Pàdua, construïda en estil neoclàssic l'any 1823. Des de finals del segle XIX daten l'antic ajuntament, del 1881, i el mercat municipal, del 1892. Finalment, mereix una visita a l'escorxador municipal, del 1922, d'estil noucentista i que actualment és l'oficina i el centre de visitants del Parc Natural dels Ports. Imprescindibles. Fer una excursió al Parc Natural dels Ports, com ara pujar al cim del Caro. Passejar pel poble i passar pel centre de visitants del Parc Natural, a l'antic escorxador. Festa Major, primera setmana de juliol.